L'estiu és un bon moment per dedicar-se a la lectura. Per aquest motiu, i com cada any, el Centre d'Estudis Argentonins ha fet públiques les obres que es presentaran per la tardor literària. Es tracta de 4 treballs d'autors i autores catalans i de gèneres molt variats. Avui passa pel tic-tac de Ràdio Argentona l'Emília Illamol, amb qui els posem sobre la taula. Molt bon dia, Emília. Molt bon dia, Miquel. Com estàs? Doncs molt bé, mira. Aquí amb aquesta airet fresquet que tens. Sí, oi? A casa està bé. Aquí s'està bé, sí. Anda yo caliente, ríase a la gente. Sí, o al revés, no? També és veritat, vinga, 4 propostes. És una nova edició, aquesta, la tardor literària, arriba al número 23. Primer de tot, suposo que també és una edició emotiva sense en Llorenç Soldevila. Sí, exacte. Ens va deixar el desembre de l'any passat. La tria d'enguany encara porta, en certa manera, el seu segell? Doncs no, ja no, perquè clar, ja el grup que formàvem amb ell anteriorment, perquè clar, això quasi que podríem considerar com un projecte sí, quasi personal de Llorenç Soldevila, perquè clar, 22 anys que els ha estat buscant aquests autors, portant-los pel seu gran coneixement del món literari, no sols de Catalunya, sinó del País Valencià, de la Catalunya Nord, de les Illes, etc. No? Aleshores, ell doncs, bueno, ho portava, doncs, diguem que més personalment per aquest gran coneixement i respecte que se li té, no? Que se li té encara. I bueno, nosaltres, de mica en mica, ens havíem anat integrant en aquest grup en aquests últims anys. Però clar, aquest any no, perquè els llibres es trien, diguem que a començament d'any. D'acord. També perquè la gent tingui temps de llegir-los tots, o els que li interessin, i també perquè puguem arribar a les escoles de secundària i l'Institut d'Argentona, perquè considerem que són els llibres triats, considerem que són llibres actuals d'autors que cal conèixer, si més no, amb aquesta obra que proposem. Per tant, es comencen a triar pocs mesos abans de que... Sí, a primers d'any, diguem. A primers d'any. Perquè tinguem temps, veiem, apareixen diverses les propostes que cada un de nosaltres ens sembla i aleshores, doncs bé, en triem 4. Clar, no només és triar una novel·la, una història, sinó que suposo que també heu de contactar amb aquesta persona per saber si és possible que vingui a Argentona. Suposo que després, quan us dona el vistiplau, llavors ja tanqueu i decidiu que aquesta és la proposta que presenteu, no? Clar, sí. Sempre hi ha gent que o no pot venir o que ho té difícil, aquest any justament també ens ha passat, però aquests són els 4 escriptors i escriptores que vindran. Intentem sempre que hi hagi una paritat entre escriptors i escriptores, però aquest any no ha pogut ser. Els has llegit ja? Tu que ets devoradora de llibres? No, encara no. Encara no? Estic llegint primer, n'estic llegint un, i aleshores, doncs, ja a continuació llegiré els altres. Un darrere l'altre, clar. Sí. Però bueno, l'estiu és molt llarg, encara queden molts dies i encara queda temps per poder-los llegir tots, vaja. Les propostes segueixen una temàtica concreta o no hi ha coincidència en aquest sentit? No, busquem llibres que, no sempre, de vegades sí. Per exemple, recordo l'any 2017 que van ser tots 4 autors de fora que escrivien en català. Va venir la Nàdia Gulam, la Silvana Boch, la Mònica Justova i el Matthew Tree. O sigui que hi ha hagut anys que sí que ha coincidit. Doncs bé, fem aquest any escriptors que estan escrivint en català però que no són d'aquí. I altres anys potser també han coincidit amb temàtiques, però aquest any doncs no, hem posat aquí sobre la taula 4 llibres doncs, que ens interessaven de diferents llocs d'aquí del territori, no? I bé, també per donar veu en aquesta gent que no està aquí tan a la vora nostra, diguem, de Barcelona i l'entorn, perquè també hi ha molta literatura i molts escriptors fora de Barcelona. Anem al primer. Serà de la mà d'en David Gálvez
Caselles amb la Torre dels Russos, una torre ubicada a Andorra. Quina és la història que ens explica? Bé, és una història que, clar, jo encara no la conec, però també tinc moltes ganes de llegir-lo, perquè ens ve una història, diguem, d'Andorra, que no és Catalunya Nord, però és molt diferent de lo que aquí estem acostumats a llegir. Els autors andorrans, no sé, donen com una altra perspectiva de com veuen les coses. Per tant, sí que puc dir que està centrada en una Andorra de fa més o menys 100 anys, i aleshores bé, estic segura que amb amb la Torre dels Russos, del Daniel Gálvez, personalment aprendré moltes coses. Bé, de fet, ell és de Vilanova i la Geltrú, però no sé si resideix actualment a Andorra. Doncs no ho sé, això també és una cosa que li haurem de preguntar, perquè clar, no sempre els autors parlen d'allà on viuen. Moltes vegades sí, però de vegades no. Agafen una història que els hi ha interessat per algun motiu, perquè la coneixen o la desenvolupen per X qüestions, i doncs aquesta serà una bona pregunta. En David Gálvez vindrà el dimecres 27 de setembre? Sí, una altra cosa que vull dir, que hem de dir, que aquest any hem canviat, sempre ho fèiem el dijous, la tarda literària, i per no coincidir amb altres activitats importants aquí a Argentona, aleshores aquest any és el primer any que passem en els dimecres, i també en l'última setmana de setembre, perquè així ens dona com més de marge. Sempre ho fèiem només el mes d'octubre, però en aquest cas comencem el dimecres 27 de setembre. Comenceu una mica abans. Sí. A la mateixa hora, a les 7, això sí. No? Sí, també ho fèiem a 7:15 i aquesta vegada ho farem a les 7. A les 7 de la tarda. Exacte. I aquest any també ho farem a la biblioteca, perquè altres anys, aquests últims anys, per motius també de pandèmia, etc., n'havíem fet algunes al Saló de Pedra. D'acord. Vaja, tornem a la normalitat, Sí, i tant de bo que no s'espatlli, Esperem. Vinga, David Gálvez donarà el tret de sortida a la tarda literària, li seguirà el dia 4 d'octubre amb Vicenç Villatoro. Què ens explica amb el llibre El retorn dels Bassat? Bueno, aquest llibre és impressionant, justament és el que estic llegint, que a més és el més totxo. És el més gruixut, ja veus. Però això també està bé, perquè hi ha lectors que els agrada entrar dintre una història d'aquestes. Bé, el Lluís Bassat diu que la seva mare, la Yolanda Cohen, és la primera jueva que neix a Barcelona després de que marxessin, haguessin de marxar d'Espanya, de la seva Sefarat. I aleshores d'aquí arrenca tot un explicar aquests últims 100 anys aquí a Catalunya, perquè tant els avis materns com els paterns van coincidir aquí a Barcelona, uns venien de Corfú i els altres venien de Constantinoble. Aleshores van coincidir aquí i llavors es van conèixer aquí, i llavors d'aquí neix. I llavors per aquí parteix com una recerca enrere, no cap endavant, de tot aquest món jueu que s'ha tornat a arrelar aquí, i no tornen al centre d'Espanya on estaven, sinó que torna a Catalunya, en concret a Barcelona. Vicenç Villatoro repeteix o no? No ho sé, doncs no t'ho puc dir, és possible que repeteixi, em sona, però... perquè es coneixien molt amb el Llorenç, perquè clar, el Vicenç Villatoro no és de Terrassa però de molt a la vora, aleshores es coneixien i és molt possible que sí que repeteixin. També l'hem triat per un altre motiu. El Bassat mateix, el Lluís Bassat, va explicar que va passar temporades de petit aquí durant segurament que la guerra, perquè uns dels seus oncles vivien aquí amb feien estada aquí en aquells moments. O sigui que el Lluís Bassat ho va explicant aquí un dia que va venir, lligams, relativament, no sé, no són molt importants, però sí, per nosaltres sí, un motiu, amb aquí a Argentona. Sí. D'acord. Cristina García Molina ens presentarà Els Irredems el dimecres 18 d'octubre, un llibre guardonat amb el Premi Llibreter 2023. Sí, exacte. És un llibre que està guardonat amb aquest Premi Llibreter, que és un premi molt important sobre obra publicada, i és un llibre que ja va per la tercera edició.
com veus, és un llibre doncs, que es llegeix diguem, de pressa, perquè no té moltes pàgines, però és molt intens. Per tant, tampoc es llegeix tan de pressa, no? Vull dir que de vegades els llibres enganyen, no? Sí. Veus el volum, dius, ui, no? Però no, enganyen perquè és molt intens. Realment són com 3 històries amb 3 espais, però que doncs queden entrelligades, no? Són espais d'exili, de desarrelament, de dol, no? Les històries de fronteres. Per tant, és un llibre, diguem, que potser és breu, però és molt intens. Vinga, lectura lenta, no, poder? Perquè hi ha ritmes, cada llibre té el seu ritme. Exacte. També, no? I també depèn de... Clar, també va molt del lector. De vegades hi ha un moment en què tu t'hi sents completament identificat i t'hi llences i l'acabes doncs, amb un temps prudencial, no? Però de vegades et costa més. O sigui que també depèn de com el lector està. És el que a mi em passa, almenys, no sé. Jo crec... jo, quan llegeixo algun llibre hi ha aquells que t'hi recrees més, no? Perquè t'hi sents identificat o t'agrada el que està dient. No? Exacte. Llavors, és un menjar lent, no? Exacte. I altres que és més volàtil. Sí. La tardor literària clourà amb La drecera de Miquel Martín i Serra, que ja pel nom intueixo que deu ser un gran escriptor i gran persona. Quina és la trama per la que es desenvolupa La drecera? La drecera està ambientada diguem que a les terres de Girona, Empordà, etc. Però aquestes terres pageses que ja no existeixen, no? Com el mateix que ens passen aquí, no? És a dir, aquest món, el protagonista podria ser ell mateix o un alter ego d'ell mateix, no? De que vivint doncs, en aquest món rural, de com venen doncs, diguem, els estiuejants, els senyors de Barcelona, que aquí nosaltres també sabem el que és, no? Vivint en una casa de pagès, doncs, veient doncs, com la seva família serveix en aquesta gent que ve i com viuen, etc. No? Per tant, jo crec que aquest llibre ens pot recordar a molts un passat que també hem tingut aquí, no? I que en molts llocs potser encara es dona. Vinga, doncs serà la quarta proposta de la tardor literària, un cicle literari que també destaca pel 5è curs de lectures contemporànies. En què consisteix exactament? Bé, a tothom que ha llegit aquests 4 llibres i que ve a les presentacions, doncs se li fa aquest com diploma, no?, d'haver llegit aquests llibres. Sí, té un títol. Bueno, sí. Una fita. Bueno, ho hem aconseguit. Ara, exactament, no sé, però sí que és important perquè vas fent com un pòsit, no?, de lectors i vas eixamplant aquest grup de lectors. Perquè, clar, les propostes que fem jo crec que interessen a bastanta gent, poden interessar a bastanta gent. Per això aquestes lectures, des del Centre d'Estudis, doncs, les recomanem molt, no? I aleshores aquesta gent lectora que tenim aquí a Argentona, que s'acosta a la biblioteca a buscar llibres, doncs bé, aquests són com 4 llibres triats que nosaltres els posem a la seva disposició des del Centre d'Estudis. Són 4 propostes que, com cada any, també proposeu als alumnes de... Sí, exacte. De l'institut. Batxillerat, em sembla? O no sé quin curs? Bueno, de l'institut i hi ha alguns també cursos, diguem, de grans que poden interessar. I és una de les lectures obligatòries que han d'escollir pel curs, em sembla. Sí. Heu notat que venen gent, alumnes, en aquestes xerrades amb els mateixos autors? Alguna vegada sí, però costa molt. Aquesta és la veritat, costa molt. Costa molt que vinguin. Costa molt també doncs, que no sé si ho llegeixen o no ho llegeixen, això no t'ho puc dir, però costa molt que vinguin després. Si és lectura obligatòria, l'han de llegir.
Sí, és possible. O troben un resum. O troben algun resum Vull dir, perquè a rincondelvago.com. Això també es diu molt, no? I no sé si es fa, però es diu molt, no? Aleshores, sí que és veritat que depèn de quins autors, doncs, hem vist allà a la sala, doncs, mira, més a la biblioteca, per tant, això vol dir que fa més temps, recordo haver vist joves, però no sempre, no sempre, ni tots els autors. I això és una cosa que ens preocupa i que ens agradaria poder trobar aquestes lectures que puguin interessar amb un ventall molt ampli, perquè, de fet, representa que tots sabem llegir, no? Però, en canvi, és veritat també que hi ha pocs lectors entre la població. No aquesta nostra, no, sinó tota. Per tant, llegir és una opció que no tothom contempla. Per acabar, les 4 propostes estan disponibles a la biblioteca? Sí, exactament. De préstec? Sí, això és el que també volia dir, que les trobareu a la biblioteca. Segurament que haureu de fer cua perquè a hores d'ara hi ha molta gent ja interessada. La gent ja les espera. Penseu que són 22 anys anteriors de tardor literària i la gent ja espera, no? Aquestes lectures, aquestes propostes. Per tant, haureu de fer cua, però no passa res. La gent ens apunta i quan ens toca doncs ja ens avisa. I el anem a recollir, llegim i el tornem perquè un altre se'n pugui beneficiar, no? Sí. Perfecte, doncs així és com es desenvoluparà aquesta edició 23 de la Tardor Literària. Emília, no sé si vols afegir alguna cosa més que se'ns hagi quedat per comentar. Bé, crec que no. Hem dit del canvi de dia, hem parlat dels autors, hem parlat d'aquest treball del centre d'estudis, doncs, Jaume Clavell, diguem, a l'entorn de potenciar els autors actuals que escriuen en català, i crec que això és tot. Doncs Emília Illamola, moltes gràcies per visitar-nos de nou en el programa i desgranar les propostes que ens fan guanyar el Centre d'Estudis Argentonins per la Tardor Literària. Que vagi molt bé i bona lectura i bon estiu. Moltes gràcies.